Benvolgudes i benvolguts, gràcies per ser aquí un altre cop, l'últim dia pel que em toca a mi. També els que estan escoltant a través de la xarxa. Avui és la tercera i última sessió de la part que em toca, diguéssim. D'acord amb l'esquema que vaig fer servir per dividir el contingut de les sessions, si recorden, era la idea de l'historiador Collingwood, de veure tres edats, no? Tres èpoques, en això de la consideració de la idea de la natura, tres èpoques en què el pensament occidental està necessitat de pensar què és això de la natura. Doncs de les tres èpoques, la que ens queda i que tocaria per avui, i toca de fet per avui, és la de l'època contemporània, diguem-ne la nostra. Si és que encara som contemporanis, potser ja som ens hem passat ja fins i tot de la contemporaneïtat. Molt bé. Collingwood, que a la seva manera era un hegelià, pensa que el món contemporani concep la natura com l'objecte d'estudi i d'aplicació d'una ciència natural que té la característica de ser una ciència evolutiva. Jo no tractaré això, no faré servir Collingwood pel detall de la meva exposició, perquè ens portaria a fer altres coses. Em centraré en veure quins efectes té acceptar o sostenir sis coses, sis punts que diré ara, quatre, els primers quatre dels quals hem tractat ja en les sessions anteriors. De fet, de manera que els dos primers punts es corresponguin amb la sessió de fa ja tres setmanes, la de el punt tercer i quart a la setmana anterior, i el cinquè i el sisè serien punts més centrats en la qüestió contemporània. Primer, què passa, quines conseqüències té sostenir que l'ésser humà és neotècnic per naturalesa, recordeu. La neotècnia, que és un palabro, no?, que deia aquell, no deixa de ser una bona descripció del que és gairebé hegemònic en el pensament d'avui dia en relació a com s'entén la naturalesa humana. La neotècnia no és una cosa senzilla, però sí que té un aspecte més aviat senzill, perquè es tractaria de pensar que l'ésser humà és una espècie biològica, que arriba al seu període reproductiu, per tant, el que seria la seva època adulta, que és allò que la naturalesa vol de qualsevol espècie, que es pugui reproduir, però arriba mantenint característiques embrionàries, característiques no desenvolupades. De manera que al llarg de tota la seva vida, l'ésser humà és un ésser que no s'acaba de fer del tot mai. Sempre està en procés de constituir-se, en procés de formar-se. Què significa això? Ho vam veure, no? D'alguna manera, el que vol dir és que necessitem alguna cosa més que allò que la naturalesa determina. Què determina la naturalesa en relació a l'ésser humà? Allò que serien els processos morfogenètics que esdevenen en el cos de la mare quan té una gestació. Doncs això no és prou, no és suficient, perquè l'ésser humà que naixerà es constitueixi com a ésser humà. És veritat que neix com un ésser viu, però la seva humanitat, la seva especificitat com a ésser humà ha de ser aconseguida amb tot el que li passa i amb tot allò que farà al llarg de la resta
de la seva vida. Això per una banda, per tant seria el punt 1, que té en el món antic una correspondència amb accions no de caire natural sinó artificial, que són aquelles que tenen a veure amb la habituació, és a dir, aconseguir tenir un hàbit. S'origina amb la idea d'hàbit d'Aristòtil, per exemple, s'origina el concepte de segona naturalesa, que després tindrà una certa història també, que és curiós l'expressió, és curiosa l'expressió, segona naturalesa, no? Vol dir que allò que arribem a fer per hàbit, diu Aristòtil, és com si fos natural. Té aquesta mena d'automatisme que tenen els comportaments naturals. Avui en dia podríem dir fins i tot que esdevé gairebé instintiu, allò que s'ha arribat a aprendre com un hàbit. El segon punt té a veure amb la hominització, que és una altra paraula potser en principi complexa, però no és humanització, no és el mateix. Hominització és esdevenir humà, en el sentit que biològicament equivaldria a pertànyer al gènere que biològicament es caracteritza com a gènere homo, que té diverses espècies, potser això és conegut, no? La nostra està batejada com Homo sapiens sapiens, però després n'hi ha d'altres que ja han desaparegut, com la sapiens neandertalis, la antecessor, etc. Tot això són espècies homo. Doncs esdevenir homo, en el sentit aquest, és la hominització, que és un procés també, no? I que, com hem dit, en la mesura en què la neotènia defineix l'ésser humà, és un procés que no està conclòs en la gestació. És a dir, que sortim del ventre de la nostra mare, en aquest sentit encara amb la tasca d'haver de realitzar aquesta hominització. Doncs bé, el segon punt el que diu és que la hominització, això ho vam veure, bàsicament es fa a través de l'exercici de la tècnica. En un sentit ampli, tot allò que és acció tècnica és, de fet, l'acció que pròpiament esdevé humà a aquell ésser que ha nascut d'una mare humana. Tècniques tenen un sentit ampli, perquè podem parlar de tècniques educatives, per exemple. L'educació, hi ha un concepte grec molt maco en això que utilitza sobretot Plató, no només Plató, però sobretot Plató, que és el concepte de paideia, que és aquesta mena de conducció de l'infant, no? del nen, que no és simplement que el nen s'alimenti, vagi creixent i es desenvolupi, sinó que en aquest procés és acompanyat i és conduït per alguna cosa que se'n diu educació. Altres tècniques que també són òbvies en aquest procés d'esdevenir humà són les tècniques que tenen a veure amb la urbanització. No vivim en la natura a la manera en què viuen altres éssers vius, sinó que hi ha una intervenció tècnica per viure en la natura, ni que sigui mínima, fins i tot quan es vivia en coves. Ara no diguem, ja és una intervenció màxima, la d'urbanitzar. O tècniques com les de fabricacions, d'estris, pròtesis, etc. etc. Per tant, són accions tècniques aquelles que procuren l'esdevenir humà, que fan que es doni aquesta hominització de forma externa, diguéssim, al que són els processos de la pura gestació. La setmana anterior vam afegir alguns punts, que jo resumeixo en dos, que seria el tercer d'avui que estic enumerant, és la natura entesa com un producte d'una tècnica on, recordem,
la potència tant de crear com de conèixer és infinita en un doble sentit, que és una potència radicalment primera, la qual cosa vol dir que darrere no té res, per tant és ex nihilo, i en el segon sentit, que és una potència de tot, és a dir, no té res marcat com a impossible. Per tant, primer punt, l'ésser humà neotècnic, segon, humanització per l'exercici de la tècnica, tercer, la natura com a producte d'una tècnica de potència infinita, quart, que mitjançant l'esforç per conèixer, això ho vam veure també la setmana passada, l'ésser humà se situa en el mateix terreny que el de la naturalesa creada. És a dir, allò que l'ésser humà coneix quan s'esforça a conèixer de manera científica, de manera correcta, no és un món fantàstic o fantasiós, sinó que és el món de la natura que ha estat creat per aquesta potència infinita. Per tant, hi ha el nivell aquest del contacte a través del coneixement, que és el coneixement del que pròpiament és un producte d'una potència infinita. I avui introduiríem dos punts, el cinquè i el sisè, que tenen més a veure amb les característiques pròpiament contemporànies de la idea de natura. El primer, que seria el cinquè en la llista que estic fent, que la natura no és suficient per satisfer l'humanització. El món antic pensava que la natura no ho era tot, que hi havia esdeveniments que provenien bé per el seu origen o bé per les seves implicacions fora de la natura. I s'havien d'integrar, etc. O sigui, que la natura no ho és tot, els grecs, per molt antics que fossin, ja ho tenien clar. Però el que passa ara és una cosa diferent, i és entendre que la natura no és suficient. I ja veurem que això és força diferent. I no és suficient per una cosa que ha esdevingut principal per l'ésser humà, que és per formar-se ell mateix com a ésser humà. Un individu que neix d'una mare humana resulta que necessitarà, segons aquesta concepció, elements que no poden provenir de la naturalesa. És a dir, d'una altra manera, que la naturalesa no pot ser un model per aquest tipus d'accions, per aquest tipus de qüestions que s'han de plantejar, que s'han de dur a terme en el procés d'autoformació com a ésser humà. I això vol dir una cosa molt característica de la nostra època, i és que en relació amb la naturalesa trobada, la producció tècnica ha de ser creadora de novetats. Si al món antic això de la novetat més aviat era una cosa que no acabava d'entendre i de cap manera reclamava novetats, al contrari, tenim ara un món que és a l'inrevés totalment. És un món on, si la cosa no és nova, si no representa una novetat, pràcticament ni tan sols té possibilitats de tenir una mínima presència. No? I sisè punt, també molt característic i importantíssim del món actual, l'activitat tècnica humana, que és la que constitueix l'ésser humà com a humà, no tracta de fer les coses bé, com podria ser l'activitat de tipus artesanal del món antic, que un sabater el que volia fer eren sabates ben fetes. No és la qüestió d'ara. La qüestió d'ara no és fer les coses bé, sinó fer les coses millor. Això, amb l'exemple de la sabata, pot voler dir una cosa curiosa.
I és que a base de millorar les sabates, potser la sabata no s'assemblarà res a una sabata tal com la podia entendre un sabater antic. Perquè aquesta millora significa que res del que ja tenim, sobretot del que tenim com a cosa natural, ens serveix com a model per satisfer allò que volem fer. Perquè el que volem fer ha de ser millor. Resumit aquests punts, pel que fa a la idea de natura, jo diria que hi ha això, un resum en un de sol, que podria ser així. La idea contemporània de la natura coincideix amb el projecte de fer de la natura alguna cosa millor. Millor que la que és. Perfeccionar la natura és una empresa que avui dia té ple sentit. Potser en té tant que se'ns fa difícil imaginar que per a un antic això seria una cosa absolutament absurda. El món contemporani, el nostre, té una manera de ser experimentat que significa que es veu com a compatible aquest caràcter neotècnic, aquest caràcter d'ésser que no s'acaba de concloure mai, que és l'ésser humà, amb aquesta potència infinita que té un origen en una idea de Déu, creador, ex nihilo, però que s'ha fet abstracta i s'ha convertit en una idea que fins i tot pot ser reclamada per l'ésser humà sense que hi hagi intervenció divina. És a dir, l'experiència típica del món contemporani és que hi ha una total compatibilitat entre la primacia de la potència infinita i la neotècnia que caracteritza l'ésser humà. L'experiència de la compatibilitat entre aquesta omnipotència i la neotècnia té diversos efectes, jo en destaco tres. Un, imposa aquesta experiència de compatibilitat, imposa que l'activitat tècnica sobre la natura sigui en la pràctica igual a l'activitat que l'ésser humà desenvolupa sobre si mateix per formar-se. Quan en aquest món intervenim tecnològicament en ell, no estem fent res més que intervenir en la nostra pròpia formació com a humans millors. Per exemple, si els humans, des de fa temps això, conreen la terra, el que fan, de fet, és cultivar-se. És a dir, es cultiven a si mateixos. Per jugar una mica amb les paraules, el que fan és cultura. Conrear la terra no és intervenir sobre la terra com es pot intervenir sobre una altra cosa, sinó que aquesta intervenció sobre la terra, que és conrear-la, el que és, de fet, és cultura, és a dir, un cultiu de l'ésser humà. Es cultiva l'ésser humà a si mateix. Es fa humà a través de la seva activitat, que és l'activitat tècnica i que és l'activitat tècnica sobre la natura. En segon lloc, l'experiència de compatibilitat entre omnipotència i neotècnia significa que l'autoformació dels éssers humans, això que estem parlant, que l'ésser humà necessita formar-se a si mateix com a ésser humà perquè no ve donat ja fet,
la tasca que hem anomenat d'hominització, el que fa és prendre la natura com una mena de font de recursos. La natura és com un magatzem de recursos per poder dur a terme de la millor manera l'autoformació humana. És a dir, en el conreu de la terra és font de recursos perquè l'ésser humà pugui esdevenir humà. Això el que significa és que estem davant, de fet, en tota l'activitat tècnica humana, estem davant d'una mena de projecte de millorament. Un projecte de millora que el que vol dir és cercar la manera de ser millor o millors del que som. En lloc de cercar el millor del que hi ha, el que busquem és millorar les coses que existeixen. És molt diferent. Un exemple curiós que jo vaig utilitzar fa temps en un curs i que ara parlo de memòria i no sabria dir-les el detall, però és la qüestió de la rosa blava, és a dir, la cerca d'una rosa blava. Durant molts anys és un símbol d'allò que la naturalesa faria de la forma més excelsa. Tan escassa era que ningú no l'havia vista, però es donava per bo que en la natura hi havia roses blaves i per això es buscaven roses blaves com les millors coses que la natura havia donat. Doncs bé, el món modern és el món en què es continua buscant la rosa blava, però justament es busca perquè se sap que no existeix en la natura. I llavors el que es fa és, primer, a través de tècniques d'hibridació, mirar de procurar que hi hagi una rosa que hibridada amb altres flors que sí que són blaves, etc., doncs neixi blava. I quan les tècniques, entre cometes, progressen, per exemple, en el segle XX, i que apareixen les tècniques de manipulació genètica, de seguida el que fan són companyies dedicades a la manipulació genètica de les flors per mirar d'aconseguir les roses blaves. Els resultats d'aquestes investigacions, per cert, són patents, que el que signifiquen és que hi ha roses que estan patentades, que són més o menys blaves i que es comercialitzen gràcies a aquesta. Però fixeu-vos, s'han cercat i s'han produït, és a dir, hi ha hagut tota una activitat científico-tècnica darrere, precisament perquè se sabia, s'estava convençut que no existien en la naturalesa. Mentre que en la fase anterior, que també és molt llarga, d'anar a buscar la rosa blava, era perquè s'estava convençut que en algun lloc hi havia, de manera natural, una rosa blava. O sigui, aquestes... un exemple que marca també la gran diferència d'èpoques, no? de com les activitats humanes relatives a una cosa, que en aquest cas és una cosa molt peculiar, com una rosa blava, estan guiades, estan dirigides per una concepció que en el fons és molt diferent, malgrat que s'assembla, o sigui, que sembla que s'estigui buscant el mateix. I en tercer lloc, l'experiència de la compatibilitat entre potència infinita i neotènia té l'efecte, i això és un supòsit més que un efecte, de que l'ésser humà es considera un ésser que no es troba bé amb si mateix, diguéssim. No li agrada com és. A l'ésser humà no li agrada ser com és. I això val més que ho acceptem, perquè
és la font de moltes de les coses que s'emprenen com a grans projectes i que mobilitzen, com diríem abans, temps i diners, però molt esforç per part de molta gent. Bé, el projecte de millorament, que és el que al cap i a la fi resulta d'aquesta manera d'entendre la natura per part de la humanitat en època recent, en aquesta edat que anomenem contemporània, hem dit que hi ha un projecte de millorament que de fet coincideix amb la idea de natura. De manera esquemàtica, tot procés de millorament té tres tipus de respostes, i també aquest. Primer tenim una resposta que més aviat significa un rebuig. Un projecte de millorament genera sempre un rebuig. En el cas de l'activitat tècnica entesa de la manera que he explicat, hi ha un rebuig o molts tipus de rebutjos que podem recordar o podem passar revista. Una de les primeres coses que passa, que això des del punt de vista cronològic, és ja en el començament, la primera dècada del segle XIX, i és que en les primeres fases d'aquesta tecnificació, d'aquesta fabricació tecnològica de la natura i de l'ésser humà en tant que es constitueix com a humà, a través d'aquesta feina sobre la natura, la primera fase era la que es va anomenar de mecanització, o avui en dia podríem descriure també com una fase de mecanització. La mecanització ve a ser la substitució de processos naturals per processos artificials. Quan això comença a passar de manera bastant important, que són en fases inicials del que és la societat industrial, no? Genera rebuig. Per exemple, hi ha el moviment, la primera dècada del segle XIX hi ha el moviment conegut com el ludita, el ludisme, que es va dedicar a fer una mena de guerrilla contra la mecanització. Que feien era dedicar-se a trencar, a cremar, a destruir les màquines. Des d'una perspectiva més literària o més de paraula i no tant d'acció, que gairebé seria una acció terrorista aquesta, no? segons la, en fi, les coordenades actuals, tenim autors com ara Samuel Butler, que uns 50 anys després, ja cap a la segona meitat del segle XVIII, té uns escrits molt significatius en els quals està representada aquesta idea de rebutjar el projecte de millorament, no? També la mecanització, que en aquells moments ja tendia al que després, al segle XX, se n'ha dit robòtica. A part de la seva novel·la famosíssima, Erewhon, no? Té escrits, jo recordo un article potser cap al 1860 o així, que va publicar en una revista, en un diari de, penso que era de Nova Zelanda, perquè va marxar fins allà perquè estava fart ja de l'Anglaterra tota mecanitzada, on més o menys el que ve a proclamar és que l'ésser humà, si es descuida, serà substituït per les màquines que ell mateix ha construït, i que el millor que es pot fer és destruir-les abans, i per tant carregar-se totes les màquines. Per cert, hi ha moviments literaris, a Espanya, per exemple, la generació del 98, i d'aquella època, de finals del 19,
que són molt semblants al que manifesta aquest Samuel Butler. Però també un projecte de millorament genera entusiasme. No només rebuig, sinó també genera entusiasme. Ja no tant en la fase de mecanització, sinó en la fase més actual, la digitalització, aquesta construcció o producció tecnològica de la natura i de l'ésser humà té bastants representants d'aquesta posició més optimista. N'hi ha un que va esdevenir famós allà cap als anys 70 del segle passat, que es diu Ray Kurzweil, que és un personatge peculiar, dic peculiar per el comportament que té. Una vegada vaig sentir que era una persona que es prenia, no sé si eren més de 200, 250 o així, pastilles cada dia, perquè volia arribar viu fins a l'any 2029, perquè havia previst que el 2029 passaria una cosa, que ara us diré. El cas és que encara és viu, no sé si per les pastilles o a pesar de les pastilles. Té 70 i pocs anys i la veritat és que la cara que fa no és, en fi, la millor del món, però bueno. És famós, està molt implicat en molts projectes de Google, etc. No? I el llibre que el va fer més famós és un llibre en què explica que allò que ell i uns altres anomenen singularitat, que és un concepte que el seu origen és el de la matemàtica, el de la física, però que ells ho agafen en un altre sentit, arribarà ja en pocs anys. De fet, arribarà el 2029. Què és la singularitat? La singularitat és el moment en què el desenvolupament tecnològic és de tal magnitud que els productes tecnològics arriben a ser més complexos que allò que el creador de la tecnologia, que és l'ésser humà, pot arribar a comprendre. Això és el moment de la singularitat, que equival també, per dir-ho ràpid, a quan la intel·ligència artificial esdevé més intel·ligent que la intel·ligència humana. Això per Kurzweil és una cosa fantàstica, perquè equival al moment en què la intel·ligència precisament es descorporitza. Ja no està lligada al cos humà, que és un problema, perquè això envelleix, es emmalalteix i sobretot mor, mentre que aquest altre substrat, diguéssim, que és artificial, pot tenir l'esperança de no morir. Per tant, el millorament des d'aquesta perspectiva d'arribar a aquesta singularitat entesa d'aquesta manera, seria un millorament ja sense límits. Per tant, aquí tenim un exemple del que és la postura més entusiasta. Però a part del rebuig o de l'entusiasme, també hi ha un tercer efecte que de fet és la sortida que a vegades se'n diu posthumanista o transhumanista, encara que no vulguin dir el mateix, en aquests efectes d'això són assimilables. I és que un dels resultats, el gran resultat de l'activitat tecnològica humana serà, o seria, que l'ésser humà fos substituït per un ésser superior. Bé, sobre això ja us puc citar una novel·la d'un autor que se'n diu David Sindel, amb Z, Sindel, un autor bàsicament de ciència-ficció, perquè té, allà pels anys 90 del segle passat, va publicar una trilogia, penso que és, o unes quantes novel·les, una de les quals es diu The Broken God, el déu trencat,
espatllat, potser, en què hi ha aquest petit diàleg en relació a què és això de l'ésser humà. I llavors diu, llegeixo, què és, doncs, un ésser humà? Respon, una llavor. Una llavor? Una gla que no té por de destruir-se a si mateixa en el procés de convertir-se en un arbre. No? És a dir, la idea que completar això que per naturalesa no està completat, que és l'ésser humà, significa que l'ésser humà desapareix per donar pas a una espècie superior, a un ésser superior, millorat, a un estadi evolutiu superior. Per tant, la desaparició humana, en aquest cas, és una desaparició causada, diguéssim, per voler una cosa que en el fons és millor, no? Com una gla per quan es converteix en un arbre, una llavor es converteix en un arbre. Bé, en aquest sentit, les tres reaccions, tant la de rebuig com la de positiva o d'entusiasme i fins i tot la transhumanista, en part comparteixen en determinats moments que el procés tecnològic és un procés que l'ésser humà pot dominar. No és un procés descontrolat. Potser que sí, que sigui un procés descontrolat, però és controlable. És a dir, hi ha la possibilitat de controlar-lo. Pensar que dominem les regnes de l'esdevenir tecnològic del món, la veritat és que és un pensament que només se sosté en la creença de que existeix una potència per la qual no hi ha res d'impossible. Si creiem en aquest tipus de potència, òbviament també és possible dominar aquesta mena de carrera del desenvolupament tecnològic. Òbviament no hi ha res que ens pugui demostrar ni una cosa ni l'altra, és a dir, que el procés tecnològic és controlable o que és impossible de controlar. El que aquí tenim és una mena de fe, alguns veient que el control és possible i d'altres imaginant que aquest control no es podria donar mai. El control, de fet, és alguna cosa desitjable. Suposem. I el fet que sigui desitjable ens indica que és una mena de... O sigui, que no tenim massa... que no estem massa d'acord amb enfrontar-nos amb situacions incontrolades. És a dir, que les coses inesperades ens inquieten. O sigui, que té sentit per l'ésser humà que davant la vivència de circumstàncies sense control, el que vulgui l'ésser humà és fer tot el possible per controlar-les. Això ho veiem com una cosa amb sentit i una cosa que val la pena dedicar-hi temps i esforços. No? Ara, fixeu-vos que aquesta idea de la potència infinita que prové del treball teològic sobre la idea del Déu cristià creador des del no-res és una manera de proporcionar-nos un exemple on la idea de la natura és sempre una idea certa. És a dir, no hi ha possibilitat d'estar equivocat sobre ella. I per tant no hi ha incertesa. I per tant no hi ha coses imprevisibles. Imaginem el Déu omnipotent, omniscient, creador de tot. Pensa, és a dir, té
una idea i immediatament la fa, i la fa tal qual. Per això és omniscient i per això és omnipotent. És a dir, no hi ha cap mena de desadequació, diguéssim, entre la idea i la cosa que resulta d'ella. Per tant, la idea és sempre veritat. No hi ha equivocació. L'ésser humà, d'alguna manera, he dit aquí, he vingut a defensar que assumeix l'existència d'aquesta potència infinita i a través del seu coneixement, de l'esforç de conèixer, de l'esforç científic, vol arribar a participar d'aquesta potència infinita. Llavors, què fa l'ésser humà? A diferència del Déu creador, té un problema, i és que viu en el temps i la relació entre la idea i allò que la idea crea o produeix no és una relació immediata, no és una relació de cop. En l'ésser humà les coses estan distanciades des del punt de vista temporal. És a dir, que la omnipotència per l'ésser humà no és mai una omnipotència efectiva, que efectivament pugui fer qualsevol cosa, sinó que ha de poder, amb el temps, arribar a fer les coses que vol fer. És a dir, és una potència derivada cap al moment en què oportunament tindrà la capacitat tècnica, el coneixement suficient, les circumstàncies adients, etcètera, etcètera, per poder arribar a fer-ho. I això el diferencia, efectivament, del Déu, que ja ho té tot. Bé, reflexionem una mica. Què li passa a la idea de natura que té l'ésser humà quan l'ésser humà creu que té a la seva disposició una potència que dissenya i produeix ex novo, des d'una novetat? Doncs primer, que l'ésser humà es veu capaç de dissenyar la realitat i de dissenyar-la millor que com la troba en la natura. La natura tal com la rep, doncs no tindria... No seria tan bona. I segon, que l'ésser humà està convençut que pot fabricar tècnicament la realitat que ha dissenyat. Fixem-nos, la tècnica és la realització d'una idea. Quan estem parlant de la idea de la naturalesa, la tècnica és la producció de la naturalesa. La tècnica produeix la naturalesa. És productora de la naturalesa. Mentre que Déu disposa, he dit, a l'instant de la idea i la seva realització, l'ésser humà està immers en un procés temporal. I, per tant, el procés humà és d'eterna millora, més que no pas de consecució de cop de la cosa tal com l'havia dissenyat. En conclusió, tot esdevé com si el disseny tècnic decidís la natura de les coses. I com si la realització de la idea tècnica fos la producció de coses on l'antiga barrera entre el que és artificial i el que és natural s'hagués dissolt definitivament. Davant d'aquesta situació, continua funcionant l'optimisme cristià. Jo he portat aquí un testimoni que potser és una mica estrany, però que serveix per mostrar el que vull mostrar. És a dir, que no ens situem fora de la idea cristiana quan s'està produint el que descric. És a dir, aquesta mena de desenvolupament tecnològic tan exagerat. Hi ha un autor, un teòleg, de fet, que es diu Adolfo Galeano, és americà, que comentant el llibre del Kurzweil, La singularitat és a prop, que us he parlat abans d'ell, aquest autor, el Galeano, hi veu una coincidència entre certes tesis posthumanistes degudes al Kurzweil i l'escatologia de Sant Pau. I llegeixo perquè tinguem tots una idea de què està parlant.
Llegeixo el passatge d'un llibre de Galeano. Diu, la idea de Kurzweil de transformar la humanitat i el cosmos està en la línia de la transformació que ja havia previst Sant Pau i de la qual parla a la carta als romans. I cita la carta als romans, que és el que llegeixo jo ara. Romans 8, 19-22, per si algú li interessa. Diu Sant Pau, perquè l'univers creat espera amb impaciència que la glòria dels fills de Déu es reveli plenament. L'univers creat es troba sotmès al fracàs, no de grat, sinó perquè algú li ha sotmès. Però manté l'esperança que també ell serà alliberat de l'esclavatge de la corrupció i obtindrà la llibertat i la glòria dels fills de Déu. Sabem prou bé que fins ara tot l'univers creat gemega i sofreix dolors de part. Fins aquí Sant Pau. I continua Adolfo Galeano. Segons la visió escatològica de Ray Kurzweil, el cosmos ha arribat a la consciència de si mateix mitjançant la humanitat. Eventualment, els éssers humans evolucionaran més enllà de si mateixos, generant maneres de consciència i de tecnologia que faran possible una autorealització còsmica. En l'univers de Kurzweil, el cosmos no només és amic de la vida i amic de la consciència, sinó també amic de Déu. La divinitat posthumana es farà càrrec del seu destí i espiritualitzarà tot en l'univers, incloent-hi la suposada muda matèria-energia. Final de la citació. El llibre del Galeano es diu Idea cristiana de l'hombre i la ciberantropologia, de l'any 2011, editat a Bogotà. Això és una mirada optimista, però una mirada no tan optimista és la que manté Marcus Gabriel. Hi ha un filòsof que es diu Luciano Floridi, conegut per ser un filòsof de la informació, que pensa que l'ésser humà es mostra previngut davant dels esdeveniments que no són productes d'una intenció, això que hem dit abans de les coses que esdevenen de manera no esperada, de manera sense que siguin vistes com la intenció d'algú, i manté que una cosa que ell anomena, amb altres autors, infosfera, que és entendre la totalitat com una informació en la qual s'inclouen també els agents d'aquesta informació, és el resultat, aquesta infosfera, d'accions humanes que miren d'aconseguir una victòria de la intencionalitat sobre els successos imprevisibles. La cultura és part essencial d'aquesta infosfera. La cultura seria desenvolupada per l'ésser humà en part contra l'entorn no intencional que ens assetja. Doncs Marcus Gabriel assumeix aquesta bona part d'aquest plantejament de Floridi, però alhora fa una cosa d'interès per nosaltres, si és que crida l'atenció sobre un problema. Segons Gabriel, el problema greu que es deriva d'això és que, més enllà de la projecció d'intencionalitat en coses que no la tenen, que vol dir que coses que veiem que s'esdevenen gairebé perquè sí, projectem sobre elles la intenció d'algú, com a productes, com si fossin productes, diguéssim, pensats per endavant, doncs l'empresa, o sigui, més enllà d'aquesta projecció d'intencionalitat, les ànsies d'assegurar la incertesa fa que donem lloc a una empresa de substituir tot allò que descobrim fora del que es pot planificar per coses planificades per nosaltres. Hi ha un procés de substitució. És a dir, si en lloc de viure
en una mena de casa, la responsabilitat de la qual és de la naturalesa, però, en el sentit de que si ara plou es mulla, si ara no se fa fred doncs tenim fred, etc. Doncs mirem de fabricar alguna cosa que faci que aquestes inclemències quedin superades, quedin, nosaltres quedem al marge d'aquestes inclemències, no quedem sotmesos a aquestes inclemències. Llavors, diu Gabriel, llegeixo un petit paràgraf d'un llibre seu, diu, com a éssers vius, Marcus Gabriel, com a éssers vius ens trobem davant d'un entorn en gran mesura no intencional. L'entorn no intencional de la nostra vida són aquells fets que existeixen sense que ningú hagi plantejat la seva existència prèviament. El treball cultural humà, d'on ha sorgit la nostra civilització moderna, altament equipada tecnològicament, consisteix a reduir aquesta pressió casual i a crear cada vegada més estructures que mantenen a ratlla la naturalesa perillosa i imprevisible. El problema és, però, que nosaltres mateixos, com a éssers vius, consistim en una naturalesa imprevisible. De manera que el següent pas, amb aspecte lògic, si continuem així, té com a objectiu superar el nostre cos biològic. I fi de la citació. Per tant, el problema que posa de manifest Gabriel és que, efectivament, si continuem endavant amb aquesta substitució de coses no controlades per coses controlades perquè estan fetes d'acord amb la nostra planificació, doncs resulta que al final el que haurem de substituir no és a nosaltres mateixos en tant que éssers corporis. Perquè òbviament el nostre cos és precisament d'aquest tipus. És a dir, no fa més que donar-nos coses imprevistes. I, per cert, per Gabriel, una conseqüència nefasta és el límit d'això. És posar tota la tecnologia i tot l'impuls humà en aconseguir la immortalitat. Que seria ja la màxima patologia. Per Gabriel és un error. Un error en el sentit que és una il·lusió que genera una cosa perillosa. I és tota una activitat, tot un conjunt d'activitats que el que fan és situar a bona part de la població mundial en processos de producció de coses en les quals aquesta gent, aquesta part de la població mundial que és pràcticament majoritària, està en una condició d'esclava. Un estri com aquest, un smartphone, que diuen un telèfon intel·ligent, això és, però bueno, un telèfon mòbil, no? Portar-lo, com faig jo, significa formar part d'una cadena on si comencem a mirar hi ha un munt de persones que funcionen com esclaves per produir això. I això és un petit exemple. És a dir, i per què fem això? Perquè d'alguna manera està present el desig d'immortalitat també al darrere d'això. O sigui, al cap i a la fi, l'èxit d'aquest tipus de productes tecnològics és perquè està dedicat a satisfer desitjos, i en el fons els desitjos tots tenen a veure amb aquest afany d'immortalitat. No? O sigui, de poder estar en llocs on vulguem, amb la gent que vulguem, dir les coses que vulguem, tenir, seria aquesta mena de presència gairebé absoluta. No? Bé, una reflexió final. És que la idea de la natura no és al cap i a la fi la manera que tenim els humans d'enfrontar-nos a la nostra vida. És a dir, si fem servir la idea de natura pròpia del món actual, això significa que ens enfrontarem a la nostra vida d'una determinada manera. Ser humà és una cosa difícil. I hem vist que, no sé, un lleó, una papallona, només cal que segueixin
els seus instints, que segueixin allò que pel fet d'haver nascut ja tenen. I seguint-ho ja són lleó, ja és un felí, ja és un determinat tipus d'insecte. No necessiten res més, però ser humà, què significa comportar-se com a humà davant vicissituds de la vida que no són controlades? Què significa? No hi ha instruccions, no hi ha instruccions clares sobre això. De fet, tot el tema de la neotènia que hem anat parlant té a veure amb aquesta qüestió. Què fem? El significat de ser humà en aquestes circumstàncies apareix sempre com inquietantment indefinit. Ara, disposem d'una manera peculiar de pensar els humans i per això no necessitem fer cap cosa. Ja venim amb aquesta dotació natural que és aquest pensament reflexiu que pensa no només en coses, sinó que també pensa en els pensaments que tenim. No? I en aquesta tasca reflexiva, jo crec que he pogut mostrar al llarg d'aquestes sessions que la idea de natura té un paper rellevant. És com el principi de realitat inscrit en el pensament. Pensar sobre la natura és pensar sobre allò que és el mateix, encara que no ho pensem. Però hem vist també que la fe en una potència infinita ens ha fet creure que la natura pot ser igual que allò que pensem, perquè la natura sencera pot ser produïda d'acord amb el que pensem d'ella. El resultat d'aquesta creença és la imposició d'un objectiu que els humans tenen per més preat que la vida mateixa que els ha tocat de viure, l'objectiu d'una vida millor. La natura no és suficient. La natura ha de ser millorada. Diu una frase que s'utilitza en algunes cançons com a tornada d'algunes cançons dels Estats Units. Diu la frase que tothom vol anar al cel, però ningú no vol morir. És freqüent veure-la interpretada en to de retret, com una crida al realisme, a la necessitat d'acceptar que si es volen aconseguir determinats objectius, doncs s'ha de fer determinats esforços i no s'ha de defugir determinats sacrificis. Però hi ha una manera, penso jo, més neta de veure el significat de la frase. La frase no és un retret, és una descripció. Cal reconèixer que tothom desitja arribar a allò que pensa que és el millor possible, el cel. Però també tothom veu clar que la vida concreta és irrenunciable. No hi ha res, cap ideal, per bo que sigui, que faci que valgui la pena sacrificar la vida. Moltes gràcies. Espero que puguem ara conversar una mica. Gràcies. L'Alba, on és? Ah, ja. Doncs ara, si hi ha algunes preguntes, algunes observacions, algunes consideracions, tant aquí com després mirarem també des de la xarxa. Sí? Escolti, tota l'estona he estat pensant en que aquesta imatge, no, del món futur, com sigui, és molt inquietant. I llavors m'ha recordat molt una exposició que hi va haver aquí al CCCB, no sé si hem vist, que em penso que es deia Transhumans o Humanitats, no recordo bé el títol, no el recordo.
i que parlava de tota mena de cíborgs, no? Sí. Jo resulta que la vaig anar a veure, com suposo que molta gent, no? L'ha vista. És clar, un queda molt sorprès, perquè vostè ara ho atribueix a tot el món, diem. Però allí anava molt dirigit a les persones, no? Sí. I a les coses mèdiques. I una acabava quan sortia jo, per exemple, que porto ulleres des dels 3 anys, vaig estar pensant, ostres, ets un cíborg des de tota la vida. Mm. Des de tota la vida que ets un cíborg, no? Mm. I ara damunt, com que ja soc molt vella, ara a més porto uns audífons. O sigui que ja... I em va resultar summament inquietant, no? Sí, sí. Summament inquietant. Hi havia una rata amb una orella insertada a l'esquena, una cosa... Vaja, va resultar molt inquietant. Llavors, a mi no m'estranya que aquesta cosa de tanta millora, doncs resulta que el que ens fa pensar és que estem molt inquiets i que per comptes de pensar d'una manera que resulta a mi personalment molt agradable, que seria una manera com utòpica, no?, de pensar el món. Esclar, ara tothom parla de la distopia, no? Estem sí. A baix de tot. No sé, és això, no? Suposo que ho he entès bé. Suposo que ho he entès bé. Sí. Bé, primer, jo participo d'aquesta inquietud que diu vostè. Jo no... A veure, és normal que de l'exposició que he fet surti la idea que estic plantejant més aviat una distopia que no una utopia, perquè penso que la distopia fa més justícia al que està passant que l'utopia, perquè l'utopia té aquesta part de pensar que al cap i a la fi totes aquestes coses en les quals ens hi fiquem de manera entusiasta moltes vegades, que són aquestes grans transformacions tecnològiques de tot, són transformacions que les podem controlar i les podem portar cap a un objectiu que en principi és bastant limitat. I en canvi la distopia ens fa veure que aquesta limitació, aquesta mena de control, en el sentit de delimitar l'objectiu cap a on anem i un cop hi arribem, dir ja hi som, és absolutament fals, perquè no passa mai això. Mai hi arribem, sempre estem en un procés de millora que no té termini. I llavors jo penso que l'utopia té aquest efecte més enganyós i en canvi la distopia ens obre més els ulls. O sigui, això en aquest sentit sí. Ara, jo no sé què passarà. És a dir, jo no sé llegir el futur. Entre altres coses perquè no sé si està escrit. Per tant, no seria llegible. Però no tinc ni idea. Però sí que crec que, analitzant el que estem fent, tenim elements suficients per veure quin és l'origen d'una gran insatisfacció. I l'origen de la gran insatisfacció és que el que estem fent és sempre un procés de millora que no té la manera... mai tindrà la manera d'aconseguir alguna cosa, perquè ser millor no té límit, sobretot si partim de la base que estem davant d'una potència que també és il·limitada. És a dir, sempre podrem millorar més. I aquest és el problema, que això forma part de pràcticament totes les grans activitats que l'ésser humà està duent a terme avui dia. La idea aquesta de que no hi ha mai un termini en el que un cop arribat, per dir-ho així, descansem. La creació divina en la mitologia bíblica doncs té 7 dies, no? I arriba un moment que en descansa. Però aquí no hi és aquest descans. Fixeu-vos que la producció de les coses des del punt de vista tecnològic és una producció que l'únic que fa, en el fons, l'única cosa que satisfà és servir de comprovació de si la idea que s'havia tingut és bona o no. És a dir, no serveix per res. En termes d'economia podríem dir que no són béns d'ús el que estem produint, sinó béns de consum.
És a dir, les coses estan fetes per poder fer-ne de més. O sigui, tot el que es fabrica és per poder-ne fabricar més i millor. No hi ha cap objectiu que pugui tenir la, diguéssim, un límit en el sentit de dir això és el que volem i fins aquí hem arribat i ja ho hem obtingut. I aquest és el problema, perquè quan estem davant d'un procés d'aquest tipus, doncs la veritat, diria jo, és que no es passa massa bé i els motius d'insatisfacció estan per tot arreu. No? És a dir, com ens podem satisfer en una cosa que mai la podem tenir perquè sempre tindrem alguna cosa que és millorable. Llavors, l'aspecte que les distopies, d'alguna manera, ens fan veure. Les distopies són grans fantasies que no indiquen, em penso jo, cap on aniran les coses, si encerten serà de pura casualitat, òbviament, però sí que mostren que, encara que vagin d'una manera que pensem que podrien anar, resulta que després diuen, bueno, i val la pena haver fet tot això per arribar on arribem. O sigui, clar que està molt bé, jo també porto ulleres, i tenir totes les pròtesis possibles i fins i tot, si a un li va malament el cor, doncs que pugui tenir un trasplantament i si no hi ha trasplantaments, doncs que hi pugui haver un cor artificial que funcioni, etc, etc. Clar que està tot això bé. Però, bueno, això té límits? No, perquè en aquest procés és com el tema, posaré un exemple i encara m'estic enrotllant massa, però l'exemple de... De la reproducció in vitro, que es diu, no? O sigui, hi ha una reproducció que fa servir sistemes artificials que, bueno, ja la naturalesa no ha funcionat en determinades individus o en determinades parelles, en el sentit que no ha funcionat perquè no les ha fet fèrtils, no? Llavors, tècnicament, introduïm allà un canvi, una millora, i és que ajudem a que aquesta parella, aquella persona, sigui fèrtil i que hi pugui haver una reproducció. És una reproducció assistida, diem, no? És assistida, en principi. Tant seria a l'estil del que pensaria Aristòtil, que fa un metge quan introdueix una cosa que els mecanismes naturals no han anat del tot bé i el metge ajuda a que s'aconsegueixi. Però un cop tenim això, la mateixa tecnologia es desenvolupa de manera que això de l'assistència és una cosa més, perquè hi ha unes altres, que és la millora. La mateixa tecnologia, és a dir, pot assistir, però pot millorar. Per exemple, si hi havia una malaltia hereditària, doncs l'evita. Però també, si resulta que la persona aquella doncs, tenia un color de cabells i d'ulls i no sé què i era tal, doncs podem millorar, entre cometes, perquè considerem que és millor tenir els ulls blaus que els ulls negres, que tenir no sé quantes i tal, i també la mateixa tecnologia pot fer. És a dir, fixem-nos-hi, no? El desenvolupament tecnològic no té límits en aquest sentit que estic dient. És a dir, que el que efectivament és una cosa que no hi renunciarem mai, que és a tenir més assistència tècnica de cara a això, que el nostre cos funcioni millor, etcètera, etcètera. O sigui, tot això que he anat explicant, no? D'evitar que ens pertorbin aquells esdeveniments, aquelles coses, aquelles circumstàncies que es produeixen en contra del que esperem, doncs tot això, alhora, a la vegada, és també, per una altra cara, un projecte de millora, o serveix com un projecte de millora. I en el projecte de millora no hi ha límits, i allà hi ha la insatisfacció garantida. I estem davant d'aquesta situació, i aquesta situació és la que vivim, per això les distopies són tan aclaridores, diguéssim. No? No, volia fer una pregunta. Sí, amb els temps que estem ara, el tema natura i l'artificialitat no està arribant l'home una mica a fer una dissecció que no depengui de la natura i sigui més artificial. De fet, per la intel·ligència emocional, els ordinadors quàntics que tenen cada govern, que ho porten tot, els últims anys estem veient que
per exemple, la banca està desapareixent dels carrers, perquè tot funciona amb el mòbil. Cada vegada va... O sigui, aleshores, la meva pregunta és, no s'està el ser humà apartant una mica de la natura, perquè també n'hi ha divulgadors científics que estan fent proves, igual que deia aquella dona, dels cíborgs. Sí. Però sí que és una realitat que estan fent proves amb insercions de circuits al cap per fer la persona més intel·ligent. Aleshores, aquesta superació que vol l'home sembla que vulgui una mica perfeccionar la natura, fer-la millor, però al mateix temps també s'està apartant una mica de lo que seria la natura al món artificial. O sigui, d'aquí a 20 anys o 30 anys segurament que no anirem amb mòbil, ho farem tot, o sigui, no desapareixeran moltes coses, no? Vull dir que està canviant tot en 10 anys o 20 anys, està canviant tot, inclús n'hi ha un procés de canviar l'ADN de l'home, del ser humà, n'hi ha un estudi. Vull dir que s'està fent tecnològicament tants de canvis, tenim la inseguretat si és per millorar, evidentment es tracta per millorar, però que tot això tindrà unes conseqüències també al ser humà. Sí. Relacionat amb la natura, per al món que ve. Sí. Aquesta és la meva pregunta. El problema que jo veig és que aquesta natura de la qual ens allunyem no sé en què consistiria ja. Perquè seria com tenir una mena de model de natura amb el qual ens podríem comparar i dir, mira, ara ens hem allunyat una mica, ara massa, ara no sé què. Però és que aquest model, on el trobem? Jo crec que ja no és a la nostra disposició. Això era una cosa que tenien els grecs, que tenien el món antic, però que el món modern no té, que és la natura. Clar, ara, per exemple, si imaginem que una millora del nostre cos és posar-nos un aparell fet metàl·lic, per exemple, doncs diem, bueno, aquí hi ha una intervenció artificial, però si és una addició genètica, com ha apuntat vostè, ja no hi ha res artificial en aquest altre sentit. Més aviat el que veiem, és el que he dit jo en un determinat moment, que la frontera entre natural i artificial s'ha esborrat. Podem dissenyar proteïnes que no existeixen i les podem dissenyar de manera que facin millor les coses que aquelles que ja existeixen. I per dissenyar les proteïnes doncs podem fer el disseny també del seu codi. Per tant, un codi genètic dissenyat perquè codifiqui uns determinats aminoàcids que després es produeixen tal... És a dir, la ideació, el plantejament des del punt de vista de la idea, el pensar de manera que les coses siguin millors, no té límits i, per tant, després resulta que si això és tecnològicament capaç, vol dir que hi ha una realització a partir d'aquesta idea. I, per tant, és el disseny, que no, insisteixo, no és el disseny d'un món artificial, és el disseny del món. Per tant, és el disseny de la naturalesa, és el disseny d'allò que continuem entenent que d'alguna manera és el que és amb independència de que ho pensem o no. Per tant, estem modificant la natura. I tant. No és que a la natura li afegim coses que no són naturals, sinó que en el procés de fer-nos a nosaltres mateixos com éssers humans millors, intervenir en la natura perquè no hi ha més remei, perquè nosaltres som natura. I per tant, el que estem fent com a activitat humana, l'existència humana el que està fent, és modificar efectivament la natura, òbviament. I a més, fixeu-vos una cosa, si fóssim defensors d'una mena de natura no intervinguda, o almenys d'una natura que s'hauria de salvar, que no quedés destruïda, diguéssim, per aquesta mena de manipulació humana, hauríem de prendre una posició en contra de l'ésser humà. Aquest és el problema.
en contra de l'ésser humà. És a dir, què passa? Que ara, perquè no podem tocar la natura, doncs l'ésser humà ha de continuar tenint no sé quines malalties, ha de patir no sé quines coses. Per què? I és molt difícil posar-se en contra de la natura. N'hi ha que sí, n'hi ha que sí. Jo tinc algun company de departament que sospito que està en aquesta posició perquè defensa una ecologia radical i com ha descobert ell i molts, jo inclòs, que l'ésser humà és la criatura més perversa que existeix i més destructiva, doncs la conclusió lògica és que sense l'ésser humà a l'univers li aniria millor. Per tant, ens hem d'autodestruir. La idea és, ens hem d'autodestruir. Hem de desaparèixer, hem de fer... el nostre gran acte ha de ser la nostra desaparició. Si desapareixem, no serà perquè vulguem desaparèixer. És a dir, la salvació de la naturalesa té aquest problema, vista des d'aquesta perspectiva, no? Que és que ens hem de situar en contra de l'ésser humà. Fa gràcia perquè heu acabat allà on jo volia començar, o sigui, que ja va per aquí. Si no recordo malament les classes que em van fer al Col·legi de Monges de Filosofia, una de les raons per demostrar l'existència de Déu de l'escolàstica era precisament la insatisfacció humana amb la seva vida i sobretot amb la seva mortalitat. Llavors això era fantàstic perquè era una de les proves de l'existència de Déu, és a dir, a la que la natura se sent a si mateixa, com és el nostre cas, vol una altra cosa i aquesta cosa només la té si creu en Déu, en el cel, en una vida futura, diferent, etc. Clar, si eliminem Déu de l'equació, que és el que hem fet una mica ara, ens queda només aquesta humanització que es fa transformant la natura i la satisfacció que hi podem trobar. Aleshores, anava a parar aquí on hem anat a parar. És a dir, això es pot hipertrofiar, que és el que a mi em sembla que està passant. Fa temps. És una hipertròfia i, per tant, tens la impressió que totes aquestes explicacions només tenien sentit si li buscàvem un sentit a la vida humana. Mm. Però si decidim que no en té, que és la meva opinió, aleshores, és clar, som una excrescència estranya de la natura, capaç de destruir-la alhora que la intenta utilitzar per humanitzar-se i per refer-se i per construir-se. Per tant, això és molt pervers. Sí, sí. Però tinc la impressió que és exactament on som. Aleshores, sense voler ser nihilista, tinc la impressió que, escolta, disfrutem-ho mentre puguem i després, après moi le déluge, que diuen els francesos, perquè, esclar, és que no li veig sortida, perquè és veritat això que ara deia. És a dir, no ens tirarem enrere, no deixarem de curar-nos, de posar-nos ulleres, de fer servir el mòbil. És impossible. O sigui, el ésser humà no està fet per la renúncia d'aquest tipus, em sembla. Per tant, bé, jo no hi veig sortida. De veritat i sincerament, no n'hi veig. Tinc la impressió que hem sigut un error estupendo, interessantíssim, que ha fet coses fantàstiques de la lògica humana i quan s'acabi s'haurà acabat. A no ser que comencem a colonitzar altres planetes i comencem a fer servir altres natures per poder-nos continuar construint, no sé fins a quan. Jo ho veig així, em sap greu, perquè sí. No m'agrada. No, però... una mica és el que jo també plantejo, no veig. I jo crec que és molt encertada aquest punt, no?, que fa. D'alguna manera, l'existència de Déu serveix per no haver d'entrar en aquesta mena de voràgine, no? I ara, pues, o sigui, l'absència de la divinitat, no?, ens situa de ple en aquest tipus de projectes. De totes maneres, jo no sé si això significa acabar malament o bé. I en el fons veig que ha de ser una preocupació de la qual ens hauríem de poder alliberar, la preocupació de si acabarà bé o malament. Perquè jo crec que d'alguna manera aquesta preocupació el que fa és impedir
que en el dia a dia puguem gaudir de les coses, perquè sempre estem una mica situats més enllà. És a dir, això típic que s'ha dit 40.000 vegades, no? I que ja des dels filòsofs de l'antiguitat, doncs era una mena de lliçó per viure, no? Si les preocupacions aquestes ens fan, és a dir, ens obsessionen, no? Per com serà les coses en el futur, etc. O sigui, el que fem és ignorar les coses que tenim al davant, no? Llavors, una mica amb el tema de que tothom vol anar al cel però ningú no vol morir, volia insistir en això. O sigui, ningú no vol morir perquè val la pena viure. I viure vol dir, doncs, fer cas d'un somriure, estar, diguéssim, satisfet d'una conversa, poder tenir, doncs, una relació amb determinades persones, etc. Però aquestes coses, clar, queden com a fagocitades, diguéssim, davant d'aquesta gran mobilització que és la de millorar perpetuament totes les coses. I la veritat és que socialment, com la cosa està construïda d'aquesta manera, se'ns fa difícil sortir d'aquí. Perquè, per exemple, la mínima que tenim, i avui en dia tenir un treball no és precisament una maledicció, sinó tot el contrari, no? Però què són els treballs? Doncs és incloure'ns en un engranatge que té a veure amb una cosa que al final ens està utilitzant, no? I està fent que no puguem dedicar la nostra atenció al que és el viure. O sigui, en funció de millorar la vida, no vivim. Ara, jo no sé com acabarà. Hi ha aquesta doble posició d'aquests rics estrambòtics de si anem ara a buscar un altre lloc. No és això que diuen de com es comporta, no sé, el fundador de Microsoft, no? El Bill Gates, o l'Elon Musk, no? Per exemple, la diferència que hi ha, no? O el d'Amazon, com es diu? El Bezos, que és una mica com el Musk. Aquests ja donen per descomptat que la Terra s'anirà en orris tot plegat. Sí, perquè tot això ja no té... No com l'altre que diu no sé què, hem de fer vacunes, l'altre hem d'anar per allà posant, diguéssim, energies alternatives, etc. Això és la idea del Bill Gates. Aquests no. Aquests, senzillament, tots els diners possibles per anar a Mart, a veure si colonitzem allà i després trobem les coses. O sigui, el mal que hem fet aquí ho farem allà perquè els recursos que aquí ja no podem obtenir perquè ho hem deixat tot, doncs acabarem tenint-los en un altre lloc. Per tant, aquesta doble actitud ja existeix també en la vida. Sí. Jo és que potser el que diré, no sé si ho diré massa clar però, o té molt sentit, però jo crec que hi ha una frase que diu qui no té feina el gat pentina, i seria com allò de que si no es fa una guerra, la gent després està com allà buscant solucions infinites, no? Però nosaltres, la humanitat, la història de la humanitat s'ha mantingut fins al segle XIX a base de guerres, no? Una rere l'altra i tal, i ara no n'hi ha, teòricament en el món occidental, n'hi ha fora, no? Llavors nosaltres ens dediquem a pensar més coses, no? Perquè no hi ha una guerra, suposo, no? Home. Em refereixo al món occidental, que és el que es dedica a buscar el progrés, sense parar, no? Sí. Jo aquí tinc una petita objecció, perquè jo crec que és fàcil mostrar que, diguéssim, els grans, entre cometes, avenços tecnològics són deguts a motius bèl·lics, no? Diguéssim, és la tasca militar és la més exigent en la qüestió de la millora, no? Igual que la tecnologia, un filòsof dedicat a pensar la tècnica com era, que es deia Simondon, Gilbert Simondon, deia que dins del camp de la mecànica, de la construcció de màquines, el món de l'aviació era el més exigent, no? Tu podies fer una bicicleta fins a casa i tal, i mira, i ara allò si es trencava una mica no passava res, que ja està... Però si l'avió falles una mica, tal, o sigui, allò deixa de volar i cau. Per tant, aquest tipus d'exigències es donen en determinades activitats.
i la de la guerra és una activitat molt exigent, de manera que és un marc propici per donar empenta als processos de millora. Per tant, ara no sé si és que perquè no hi ha guerres, que de fet n'hi ha, però és veritat que diguéssim, en un cert món tenim les idees aquestes de gent com Pinker o tal, no? Que el que venen a dir és que el món actual és el món amb menys violència de tota la història de la humanitat, diuen. Doncs, en tot cas, l'activitat militar és immensa, és immensa. I llavors és una mica la que posa el nivell d'exigència perquè aquesta qüestió de la millora sigui encara més pertinent, no? Estigui més present. Només això. Volia d'aquí... Tenim unes qüestions del xat. El xat, posa el xat, és per la senyora? Sí, si vols, si porten molts minuts esperant. Breu. Les llegeixo totes seguides i després, si vols, les comentes. La primera és l'Adriana, preguntava fa una estona si hi ha hagut algun moment en la història en què no s'ha complert aquesta insatisfacció garantida, entre cometes. I la segona són dues idees que porta l'Andreu, que diu que té la sensació que la manera que tenim d'ordenar i classificar la natura diu més de com funciona una part del nostre cervell que de la natura en si. És com si eliminem aquelles coses que no podem encabir dins un ordre lògic. I la segona idea és... Si al final el cos és una limitació i una cosa que cal superar, l'estat d'immortalitat que tant desitgem no crec que sigui res nou. Tinc la sensació que es podria equiparar amb la de l'espiritualitat. Sí. Bueno, ràpidament. En recordes la primera? Perquè ara que la... Que mai s'ha complert aquesta insatisfacció no, garantida. Però, bueno, probablement, a veure, jo crec que sí que la satisfacció es dona, però es dona a nivell particular, per dir-ho així. O sigui, quan considerem les coses com si fos la humanitat sencera la que s'ha de veure implicada, jo crec que la humanitat sencera no ha estat satisfeta mai, probablement perquè la humanitat sencera és una cosa insatisfactòria per ella mateixa. No? I després, en relació a... bueno, clar, el tema... o sigui, ni la mortal, el tema de la mortalitat és un problema perquè és on es veu més clarament allò que en un moment de la meva exposició deia, no? O sigui, que l'ésser humà és un ésser que no està d'acord amb la seva condició. I la seva condició, la millor manera de resumir-la és que té la condició de ser mortal, no? I llavors és el no estar d'acord amb la seva mortalitat, no? I això és el que el mou. I és veritat que també el mou des del punt de vista espiritual. El que passa és que l'espiritualitat, com dèiem abans, doncs probablement funciona d'una altra manera pel que fa als seus efectes tecnològics, diguéssim, no? Encara que el compte, perquè també hi ha espiritualitats i espiritualitats. Però bueno, una mica estic també d'acord amb això, no? Què volien? Aquests déus tecnològics que sí. Ha mencionat el Jeff Bezos i el Bill Gates, ens presenten un món apocalíptic. Jo veig que és com una transposició de l'apocalipsi religiosa. I això no sé quina funció té, si és la d'espantar-nos o d'obligar-nos a seguir-los. I veig que és això, una transposició de com de l'eternitat o una altra manera de tenir-nos controlats. Sí, bueno, a veure, les intencions, cadascú té les que té, no sabria dir. És veritat que hi ha l'efecte aquest d'espantar, o sigui, de crear por, per dir-ho així, sempre està relacionat amb obrir noves capacitats de control. O sigui, la por sempre ha funcionat com un mecanisme per poder controlar els comportaments. O sigui, que en aquest cas tampoc m'estranyaria massa que tingués també una funció d'aquestes. És veritat que a vegades qui vol controlar no ho aconsegueix. Per tant, no sempre hem de considerar que les coses que es proposen tenen èxit. Per tant, podrien ser absolutament uns grans fracassos les propostes d'aquesta gent. O sigui, no veig per què no. El que passa és que és veritat que nosaltres tenim interès amb el que diuen perquè probablement diuen coses que ens interessen. Vull dir, no és tampoc que estiguin obligant-nos a fer-los cas. És a dir, el tema és aquest. O sigui, si un té audiència, qui escolta té molta... Sí, exacte.
Sí, sí, sí. Sí, sí. No, dic que estem rendits a la necessitat o al producte que ens ofereixen. Sí, sí. Una altra cosa que volia dir, que abans no he dit, que aquesta visió pessimista de la humanitat sempre queda contrastada per una optimista. Mm. I tendim a pensar que després de nosaltres, com has dit tu, s'acaba el món. I no, el món va continuant. Mm. El que passa que nosaltres ja no el copsem o ja no ens hi habituem. Però jo crec que sí. Sempre va continuant, potser d'aquí 20.000 anys, que dèiem, ens acabarem o s'acabarà qui sigui, no? Però crec que hi ha les dues posicions, la de l'esperança, sí, la de l'optimisme i la del pessimisme. I... Sí, sí. Ben cert. Ja gràcies. Com tenim l'hora? Una cosa breu, el senyor, i acabem. Encara que veiem les coses així, d'aquí a 200 anys no hi serem. Però com és el nostre, el ser humà és una estructura piramidal dels seus inicis, a lo millor a sota sí que poden passar moltes coses, però a dalt de tot no. I tot el que es faci a dalt de tot segurament que està assegurat per molt de temps. Vull dir, els caps que veiem i els que no veiem, que són els que estan a sota de la piràmide, són els que mouen el món. Ells saben el que tenen que fer i els riscos. Si ells decideixen pues, sobrepoblació, sobrarà població. Si no sobra, o sigui, tots els canvis que veurem en els pròxims anys tenen que veure amb aquesta cúpula, que això és una realitat humana, a més, penso jo, una opinió personal. Sí, bueno, jo no, la veritat és que jo no crec gaire en que les coses estiguin decidides per alguns, no? És a dir, que hi ha molta gent que decideix coses, però que això és el que tingui èxit i endavant, això ja és una altra qüestió, és a dir, el món està molt obert sempre. Ara, des de la perspectiva nostra, que és una perspectiva que jo diria que és més aviat individual, hi ha una cosa que podem aprendre una mica dels antics filòsofs de tipus estoic, bàsicament. No? L'estoïcisme és una cosa interessant perquè quan tenim un pensament que és molt proactiu, com ara, per exemple, el hegelià, que bona part està al darrere de moltes de les coses que hem dit aquí, malgrat no hagi sortit per sort per alguns, perquè és un pensament bastant complex. Però des de la perspectiva hegeliana, per exemple, l'estoïcisme és una actitud diguéssim, que acaba amb l'activitat. És una actitud que ell rebutja i la veu com a resignada. La veu com si fos l'actitud resignada, o sigui, la resignació davant les coses que esdevenen. Però hi ha una altra visió. Si un no és Hegel i no té cap intenció de portar les coses cap al saber absolut com volia Hegel, és a dir, de fer aquests sistemes piramidals i aquestes coses tan magnífiques, l'estoïcisme el que ensenya és una altra cosa. El que ensenya és que les coses sempre les viurem, bona part d'elles, com a coses que ens sobrevenen, no com a coses que són allà perquè nosaltres les haguem decidit o perquè alguns altres les hagin posat, sinó que són els esdeveniments de la vida, que són esdeveniments absolutament casuals, la major part d'ells. Llavors, l'actitud adequada no és una actitud de voler acabar amb les coses casuals perquè tot estigui quadriculat, sinó de ser capaç de viure aquest tipus d'esdeveniments, aquest tipus d'esdeveniments que no estan pensats prèviament. No? O sigui, la capacitat aquesta que s'adquireix a través de determinats exercicis. És a dir, hi ha una activitat espiritual que afavoreix que nosaltres puguem viure d'una manera més o menys satisfactòria, en el sentit d'una manera que no sigui a partir del sofriment, les vicissituds de la vida. I això és una mica el que, si ho aconseguim una mica, cadascú de nosaltres en el seu terreny,
doncs ja tindrem suficient. Jo crec que no val esperar gaire cosa més, tampoc. Exacte, moltes gràcies, he arribat. I fins una altra.